Bueno, como sabéis, hemos abierto un punto de atención social aquí en el puerto de Alcudia, en la seu de Smoil, ¿no? Creo que era importantísimo tener los mismos servicios que ofrecíamos en Alcudia, poderlos ofrecer aquí también en el puerto, ¿no? Creo que era de justicia, ¿no? Damos tanto servicios de asistencia social, educadora, psicología. Hipotéticamente, si más adelante se necesita un centro de día o cualquier otro tipo de asistencia, la idea es poderlo instaurar aquí en el puerto, porque creo que és de justícia i bueno, així lo demanden, no? I com estaves dient, sí que és cert que s'han d'ampliar serveis. En aquest moment ja comptam en aquesta seu amb participació ciutadana, una anexa de la biblioteca de Can Torró, després la policia local, que ja era abans. Som conscients que en el port d'Alcúdia faltava molta cosa. En aquest moment també s'està acabant ja l'envelliment del carrer de Teodor Canet i una cosa molt important, jo com a mestre per a mi me preocupava molt, és que s'ha aconseguit una escola d'hoteleria que està entre Alcúdia i Esport i una escola de nàutica just aquí darrere, que no s'han construïdes, però la cosa ja està a punt de començar la construcció. I aquesta legislatura que ve, segur que és una realitat i això pot potenciar molt el sector nàutic i el sector turístic, que és molt important per l'economia d'aquest municipi. I tant. Seguim. Bueno, podem anar.